Smile and Learn. Hola, amics! Avui aprendrem quines són les emocions bàsiques d'una forma molt divertida. La ruleta de les emocions. Girarem la ruleta per veure quines emocions ens toquen i descobrirem el seu nom. Vinga! Aquest nen sembla molt content. Mirem de quina emoció es tracta. Alegria! Sentim alegria quan ens passen coses bones i vivim moments agradables. Quan et sents alegre? Jo em sento molt alegre quan jugo amb els meus cosins de vacances. Alegria! Girem un altre cop la ruleta. Aquest nen no sembla gaire feliç. A més, està plorant. Descobrim de quina emoció es tracta. Tristesa. Sentim tristesa quan passa alguna cosa dolenta al nostre voltant. Quan t'has sentit trist? Jo em vaig sentir molt trista quan vaig perdre la meva joguina preferida. Tristesa. Tornem a girar la ruleta. Aquest nen sembla espantat. Mirem de quina emoció es tracta. Por. Sentim por quan estem en perill o que pot passar una cosa dolenta. A tu què et fa por? A mi abans em feia por estar sol en un lloc fosc, però ara ja no. Por. Fem una altra tirada. Aquest nen sembla molt enfadat. Mirem quina emoció és. Ira. La ira és una emoció que fa que ens enfadem. Estem enfadats quan les coses no surten com nosaltres volem o quan algú ens molesta. Quan sents ira o t'enfades? A mi m'enfada que la meva germana trenqui les meves joguines. Ira. Tornem a girar. A aquest nen hi ha alguna cosa que no li agrada. De quina emoció es tracta? Fàstic. Sentim fàstic quan alguna cosa ens sembla molt desagradable i ens produeix rebuig. A tu què et fa fàstic? Jo l'altre dia vaig trepitjar una caca de gos. Ex, quin fàstic! Fàstic. Últim gir. Aquesta nena no s'esperava alguna cosa. Quina emoció serà? Sorpresa! La sorpresa és la més fugaç de les emocions. Recordes quina va ser la teva última sorpresa? Al meu aniversari em van fer una festa sorpresa. M'ho vaig passar d'allò més bé. Sorpresa! Ja no queden més emocions a la ruleta. Les repassem? Alegria! Tristesa. Por. Ira. Fàstic. Sorpresa. Això és tot sobre les emocions, amics. Espero que hagis après molt. Vint després. Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.